Junts millorarem Pedreguer. Tots i totes comptem. Participa. Per 7è any consecutiu, l'Ajuntament de Pedreguer t'obri la possibilitat de participar activament en l'elaboració del pressupost municipal. Com? Fins el dilluns 14 de maig pots enviar les teues propostes a la web www.pedreguerparticipa.com i a les urnes de propostes que trobaràs als edificis municipals. Les propostes s'hauran de correspondre amb inversions municipals i estarà adreçades a fer de Pedreguer un millor poble. De totes les propostes presentades per la ciutadania, els serveis tècnics municipals faran una valoració i seran seleccionades aquelles que se sotmetran a votació pública. Es destinarà una part del pressupost municipal de 2019 a l'execució de les propostes més votades pels veïns i veïnes. Participa! Junts millorarem Pedreguer. Ajuntament de Pedreguer.